Tenen que assegurar les roxes d'este xoc. És molt important. Casa 55-40. Sí. I ahuyentar fantasmes, ah, també. Sí, sí. Que... Mira, mira, mira que bonico és ferir l'ultra i com si s'encarara la gent, però està el cristal, sí, ahí. Sí, està el cristal ahí, sí, no. Palma de Dani, després de fer el dau, Núñez. Ja entrarà ahí Miguel, molt bé, li entra Miguel. Núñez, que està fent una molt bona partida, sí, eh. Pocs erros i passant pràcticament tot el que arriba. Molt bé, Dani. Molt bé, Dani. Molt bé, Dani. Dani està aguantant el tipo allà en el red, bé, perquè la pilota que ha jugat Santi duia verí total, eh? Sí, duia veneno, sí. Però total, en una força, mira la repetició. Està Dani expectant, mirant la bola. És que li dona tira, au, eh? La brama, i s'encara a la paret. Santi s'acatxa per ella, però va tan ràpida que no pot en ella. De rebot tindrà que jugar Miguel, i la passa. El lau de Núñez, torna un altre rebot, ara de Tato. I el passa Miguel i... Ahí està Núñez. Un altre rebot. Esteve de zurdo. També el passa Miguel. Castigant a Miguel una miqueta. Això també llevant-li la Dani, clar. És que... Així cada un va la d'ell, no? Però mira. Molt bé, molt bé. Mira, i no entra. Ahí sí, ahí sí. No intenta una segona oportunitat. Tato, així, tocar dalt en el sostre és molt complicat, que està molt alt. Miguel de volea. La palma de Tato, que l'erra. Ese que estem parlant allà de la partida, sí, no és, sí, normal. No és normal, no passa sempre que aquestes palmes les ha retat. No ho entenc. No ell normal. Mateix ha dit, no ho puc entendre, sí, està sí, desesperat. Sí, no s'ho explica, perquè és la pilota d'ell, la palma, és justament la peculiaritat que té. Con la pua de baix, Miguel, sí. Pràcticament a dos dits de terra. Mira la palma clara, sí, cara a ell. Mira-la. La imatge. Imatges espectaculars, que estem veient. El compte era correcte, que he tingut l'oportunitat de vindre un altre i em contava és que pigat este tinguet és complicat per ferir perquè no tinc referències en la paret. Clar. I jo li dia, tu fica't en algun espectador o espectadora que n'hi hagi a ferir pel dos i sí, t'encara sí, sempre pegar-li a ella. Saps? I estàvem buscant aquesta correcta. Clar, perquè no tens la referència. Bueno, pues de moment està 30 i va el xopre que acaba d'errar Miguel. La segona igual. La segona de bo de braç, sí. La segona de bo de braç. Carra Miguel, per tant, els 30 i val. Encara un 15 per a Rojos, i l'altre per a igualar. Ahí tenim Miguel, parte Dani entrant-li. Això és molt important, este, el que hem comentat. Atenció, este rebot, el passa Miguel. De ficar-se 55 per 40, la cosa quedaria ja molt perillosa per als blaus. Atenció. Ah, ja. Molt bé, Dani, molt bé. No, així. Però ja, jo, dos boig, ha pegat a morir. Sí, sí, ha pegat a morir. Ara també, allà també, però se'n va la gent, no? Està parat, estarà parat. Està parat? Ara està parat. Doncs ha eixit el tamborí, eh? Sí, pega el tamborí, Núñez no plega, Tato no plega, però està Santi. Santi sempre, que n'hi ha tres. Exactament. Que n'hi ha tres. Ahí va Miguel, a provar. A provar Miguel des del 9 i mig. També així de rebot. La juga Núñez, té que la palma. Atenció, això el pilota, sí que toca el sostre, la tindrà Miguel, ahí de bo de braç. Ui, ha corregut massa, Miguel. De volea, Núñez, està parada. Ara està més proper. Ara sí. Ara té més ventatge. Ara està Miguel al 6. Està més proper. En el 6. L'acompanya Dani, diu, fica-la dins, per favor, que tenim val i 30. Acabes de 15, que acaba el 15 i acaba el xoc. Que ja està bé. I ahí Miguel provant. Caigudeta d'escala, també. El 6 justet, té 6 i un poquet. Juga Miguel i la palma de Tato una altra vegada igual. Cuidao amb ella. Ara la té Dani, la juga Dani i ara no sí plega, que... No plega. Tampoc. Torna Dani i tampoc. Ui. I el Tato ahí. Miguel. La deixa de rebot per a Núñez. Molt bé, de palma. Una altra palma, torna Dani. Bon 15, està parat, no? Sí, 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 està parat. Pues tres oportunitats, eh? Sí, tres que hi ha d'escala. Tres que hi ha d'escala. Més no se pot donar, ja, eh? Ahí, Dani, votant i pegant. Dani, sí, sí, votant i pegant. Molt bé. Aquesta pilota és característica dels raspoteros. Sí, sí, sí. Els raspoteros, aquesta pilota la juguen. Bueno, pues ara està en el 7. Abans en el 6 i mig, ara en el 7. Ara hi prepares tots, eh? Està Núñez, està Tato. I Santi per secar-li. I ara tampoc la clava dins. I torna a estar parat.
en el 7 i mig una altra volta. Nova oportunitat per a Miguel. Que fa 4 ja. 4 per a fer este 15. No, està en el 8 ara, eh? Ara, ara sí, ara sí. Ara el tip per la porta. A fi per la porta i cap a dins. Bueno, 55 per 40. Mira, mira el públic, mira el públic. El públic dret. Que imatge, senyores. Això és espectacular. El públic de Petrer. De peu, tots de peu aplaudint. Estos avis els que han vingut de Petrer, no? Sí, i tinc un il·lustre jugador que enguany estava lesionat del muscle, és Kiko Soro. Kiko, bon dia i quina partida estem veient? Bueno, és una partida molt bonica, on la parella està fent una grandíssima partida i per això va davant i, bueno, conforme se veu el marcador, acabaran guanyant. El teu muscle com va? Què vas tindre que abandonar a mig amb encaixa, Javi? Bé, ahí estem, encara estem recuperant i, bueno, a veure si podem tornar pronte. Ja estàs tocant piloteta o encara no? Sí, estem entrenant en el trinquer, el que passa és que, bueno, molt limitat i amb molt baixa intensitat, encara mos queda un poquet. On tenies el problema, quan fes el dau? No, el problema, quan la jugava la pilota per dalt, pues, no podia colpejar i, bueno, arriba un moment en què que patíem massa i n'hi va que descansar. Gràcies a recuperar-se. Cara de preocupació en Tato. Sí. La partida se'n va, són 55 ja per 40. Tato torna a entrar-li, però la cara era totalment de preocupació. Falta de Tato. 15 net per a Rocho, 55 per 40. Soto t'indica, Pigat, Pasqual, que tornem la setmana que ve. El diumenge que ve tornarem, eh? Sembla, molt hem de canviar les coses. No podem dir... Bona el quadre. Santi, de rebot, Miguel, el que erra, les coses no ixen, tu te'n vas avall, com ara se'n va per avall, tu te'n vas avall i l'altre se'n va amunt. Se'n va amunt, i el que se'n va amunt l'ix tot bé, tot el que fa li fa bé, doncs encara la pilota li va, i el que va darrere l'ix tot mal, s'encara la paret i l'erra, s'encara dalt i pega la tela. S'encara la llotxeta. Exacte, li agarra el tamborí, i tot li va així mal. 30 neta per a Rochos i 55 per 40. Santi, este normalment es clava dins i avui no fica cap. No troba el pal. Rebot. Juga Miguel. Santi. Torna a jugar Miguel de volea. Tato. Rebot. Miguel. Santi, se'n va dalt. Sí, se'n va dalt. Veus que no, és que no hi és. Ara intenta Santi forçar una miqueta més, buscar el palquer de baix i, sin embargo, el Beto li se'n va dalt. És perquè ja tot, s'envola tot. Sí, s'envola tot negre, ja no veuen, no saben ni on estan. I va el net i 55 per 40. Això tot indica que la setmana que ve... Tindrem la definitiva. Tornarem, no? Pasqual? Sí, esperem que el públic acudisca com avui i que se'ho passen també com se'n passen avui. I el que està veient en casa, que s'enganxe. Exactament. Home, si veient aquestes imatges tan espectaculars... Falta de seguida. Xavi, veient aquestes imatges tan espectaculars, jo crec que això deu d'enganxar perfectament a qualsevol que li agrada el deport, no? La transmissió és perfecta. I si és valencià, doncs més encara. La transmissió, Pasqual, és perfecta. Les imatges no se poden fer millor. Ja ho dic, jo estic tota la vida des del trinquet i veig que estic veient aquests dies, no ho havia vist, no s'havien vist mai. De moment podem estar davant l'últim 15 de la partida. Valnet. Juga Miguel, la primera se n'anà del costat dels blaus, del trio, i esta tot t'indica, almenys de moment, en este balnet, que 55 per 40, que se pot anar de banda de... Ja està, ja està. I se n'anà de banda dels Rochos. Per tant, tindrem una tercera i definitiva partida en este mateix trinquet de la ciutat de la pilota el proper diumenge. Pasqual. Sí, així no és. Però la partida pràcticament al contrari que la del dijous, no? El trio ho ha fet molt bé el dijous, avui no ho ha fet tan bé, la parella ha estat quasi igual que l'altre dia i la partida s'ha decantat a favor d'ells. Avui ha guanyat el que menys fallo va fer. Xavi Alberola. Doncs estaven saludant els protagonistes, estic en un somrient Miguel, rep la felicitació del pare de Dani
Miguel, s'ha pegat la volta a la tortilla. Sí, bueno, avui, com comentàvem al principi, era partida nova. No podia ser i, de fet, ha passat, no? Tot el que no vam pintar el dijous, però avui ha canviat i no s'ha pintat prou la pilota. Hem jugat amb més comoditat. La veritat és que bé, molt a gust, no? I damunt guanyar, però molt millor. Serem la tercera i a veure què passa. Ha ajudat també el Trinquet. Sí, jo crec que sí. A Dani també ha jugat molt a gust perquè la veu molt bé, les distàncies del Trinquet. I bueno, jo ja havia jugat i m'agrada prou, així que bueno, a veure. Espera, Dani, que estem en directe. T'acaba d'atracar. Dani, tenies el públic del teu costat. Crec que heu jugat molt millor que en Pelayo i també el que heu fet és deixar fora d'això que el Tato. Sí, bueno, la pilota, cada trinquet és distint, cada dia és una història distinta. I bueno, penso que avui hem estat a l'altura i bueno, no hem guanyat res, però bueno, sol és la gent que ve a veure'ns, pues, tenim il·lusió i ganes de guanyar, però almenys per empatar. Home, no? I veure un trinquet així, pues, Xavi. El diumenge més, va. Però almenys la gent que s'ho va passar bé, penso. Vale, gràcies i a preparar-se fort esta setmana. Gràcies. Bueno, Xavi. Les impressions de Dani, digues, maestro Nadal. No, dic que voler un trinquet així amb tanta gent també il·lusiona el jugador. Home, te motiva quantitat. Bueno, algun protagonista més per ahí? És que els jugadors del trio se n'han anat i per així pues, pràcticament ja està tot el peix venut. Ho aguardem per la setmana que ve. I les caretes de la personal que se sí, veu. Sí, sí, el sí. Que... No, això en contents, això en contents. Peladito, me comenten, estic pelat, me diu uno, pelat, me'n deixa pelat. És que no sabeu travessar, sí. No saben travessar. No, però quan han perdut i se'n somrient, sí. És un bon senyal. Sí. Però el professor va perdir. Però el senyal que s'ho van passar bé, s'han divertit i esperançatgen que la setmana que ve puguem veure un altre partit com la d'avui. Pues el diumenge que ve sí estarem, sí, sí, una altra volta més. Està contagia, no? El públic, quan més públic veu, més es contagia. I si veu que n'hi ha ambient i veu que n'hi ha un espectacle com el d'avui, pues la gent es contagia i continua venint. Però això és el que farem, repetir. No sé si des de l'unitat mòbil me manen algo, hem de despedir, hem de dir adeu, que me comuniquen algo, per favor, els companys de realització. Ja me diuen que ens n'anem. Bueno, pues Pasqual Sánchez Pigat, sí. Se n'anem. Però tornem el diumenge, i el diumenge que ve, qui guanya el diumenge que ve? A veure qui guanya. Espanya, avui, aquesta el diumenge que ve. De moment, 60x40, segona de la gran final, i la tercera definitiva, el diumenge, així, Ciutat de la Pilota, i també per Canal 9. Gràcies, Pasqual. Gràcies. Fins al diumenge que ve, i a vostès també, per l'atenció que ens han parat. Es convoquem, no ho obliden, diumenge que ve, mateixa hora, el mateix trinquet, Ciutat de la Pilota, ja la gran final, si cuiva en caixa, Núñez, Tato i Santi, contra Miguel i Dani. Gràcies, fins a la pròxima, que ho passen bé. Adéu.